Als anys 70, quan jo vaig vindre a viure aquí, en aquesta zona, no hi havia res. Me'n recordo que pujava les escales de pedra, el que llavors era jove i després ja no he pogut pujar-les, però era molt costós. Arrel de les escales mecàniques també va ser una gran oportunitat, però el millor ha sigut l'ascensor, perquè clar, la gent que té la mobilitat reduïda i va en cadira de rodes i això, doncs els hi ha solucionat la vida. Jo vivia al carrer Segura, a la part baixa, diguéssim, del Polvorín, i per això tenia que pujar les escales aquelles per anar a buscar l'autobús i després baixar-les o baixar per la carretera. Era tot de fang. Quan jo anava al centre de Barcelona anava amb els peus plens de fang. Passava la via del tren, però que s'ha anat poblant molt i molt ràpid i molt bé, i els ascensors, doncs, ha sigut el culminant.